Hola, bon dia. Aquest és el primer moviment que ha inspirat Hatha 60 capítol 1. Em sembla un dels moviments bàsics que podem fer amb el nostre cos, que és el moviment d'oscil·lació. La dificultat d'aquest moviment és aconseguir que sigui un moviment que generi una certa inèrcia, de manera que arriba un moment que sembla que ja no estem dirigint el moviment, sinó que el moviment s'està fent sol. La meva experiència en classes de ioga i ensenyant temes de moviment és que hi ha molta gent que teniu dificultat amb això, sí, que hi ha com una necessitat de controlar el moviment en tot moment, i el moviment d'oscil·lació acaba sent un moviment amb molt control on no hi ha gens d'inèrcia, que és el que en realitat aquí estem buscant. Augmentar el rang de moviment, és a dir, fins on es produeix el gir, però també trobar aquest moviment com més fluid, no? que un cop l'arrenques, doncs ja està, ell va sol, com si fos un motoret. Ja veureu que en la sessió jugarem amb diferents moviments. El moviment d'oscil·lació natural permetria que el peu es mogués, però jo us demanaré també durant la sessió que treballeu amb els peus fixes, que això dona una limitació i que demana més que hi hagi més moviment a les articulacions dels genolls, dels malucs, etc. Doncs vinga, som-hi, us l'ensenyo. Aquest moviment que t'acabo d'ensenyar, fixa-t'hi, ulls oberts i la mirada es mou amb el gest, i aquest moviment que t'acabo d'ensenyar és un moviment on els peus estan ancorats i fixes. Però hi ha la possibilitat de deixar que el taló es vagi aixecant i després l'altre taló, i això augmenta molt més el rang de moviment. Sí? I a la sessió això ho farem amb les cames bastant separades, però ara us ho vaig a fer amb els peus una mica juntets i podreu veure la diferència. No crec que aprecieu els meus peus, però m'imagino que sí que podreu veure el moviment. S'ha pogut apreciar la diferència, tot i no veure amb els peus? Aquesta és la gràcia. Jugueu amb aquests moviments d'oscil·lacions, peus més juntets, peus més separats, els peus ancorats que no es puguin moure, els peus que tinguin possibilitat de moviment, fins i tot que puguis anar flexionant les cames i després estirar-les, sí? Simplement fer una exploració, una investigació del moviment. Veureu que en la sessió jo agafo un ritme bastant ràpid d'oscil·lació, però aquest és el meu ritme, és a dir, que quan durant la sessió arribem en aquest moment de l'oscil·lació, cadascú de vosaltres ha de trobar el seu ritme natural. I el vostre ritme natural, la qüestió és que no és sempre el mateix, sinó que hi haurà dies que serà més lent, hi haurà dies que serà més ràpid, perquè no sempre estem igual. I com que no sempre estem igual, el ritme de moviment en el cos no sempre és el mateix. Per cada persona és diferent, però també per cadascú de nosaltres, en funció del dia i en funció del moment del dia, també és diferent. Com sabrem quin és el ritme al que ens hem de moure?
molt fàcil, deixant de pensar-hi i deixant que sigui el cos que es mogui al ritme que vulgui. Com sempre, deixar que el cos sigui el que dirigeixi la pràctica, que aquesta guia interior sigui la que dirigeixi la pràctica. I això és una de les coses molt interessants d'aquest moviment d'oscil·lació. És un moviment que ens demana molt menys control i molta més escolta i molta més fluïdesa. Sí? Doncs res, disfruteu durant aquests dies abans de la sessió fent moviments d'oscil·lació, observant, no? Deixant que els braços es moguin, què passa amb el cap, sentint on teniu les rigideses i què és el que voleu controlar, sí? I després farem una sessió on farem una sèrie de coses utilitzant també aquests moviments. I ala, que tinguis molt bon dia.